Per realitzar l'experiment necessitarem un plat fons, un got d'aigua, aigua, una espelma, colorant o alguna cosa que tenyeixi l'aigua i un encenedor. Primer de tot, omplim el got d'aigua. Seguidament, li apliquem el colorant. I remenem fins que quedi ben tenyit. Un cop ja ho tinguem ben barrejat, posem l'aigua dintre del plat. Seguidament, assenem l'espelma. La posem a l'aigua i la tapem amb un got. I podem veure que han passat dues coses. Una, que l'espelma s'ha apagat i dos, que el líquid baixa fora del got. Mentre l'espelma estava encesa, l'aire que hi havia dintre estava calent i s'anava expandint. Doncs, quan l'espelma s'ha apagat per falta d'oxigen, la temperatura de dintre del got ha baixat dràsticament. Per tant, la pressió del gas dins el recipient disminueix, i aquí la pressió atmosfèrica externa l'empenyava fins que s'igualessin. Doncs l'aigua del dintre del vas ascendeix comprimint l'aire de dintre del recipient, reduint el seu volum i augmentant la pressió, fins que la pressió del gas iguali l'atmosfèrica.